Amb el Feli vam guanyar Roland Garros, que era un dels objectius que jo m'havia marcat, perquè jo no tenia cap gran slam i era un dels objectius que sempre tens de petit. I ja anar a uns Jocs Olímpics i aconseguir medalla i a sobre d'or i a sobre amb un dels teus meus millors amics, doncs imagina't, o sigui que una felicitat immensa. La vida no m'ha canviat, l'únic que, bueno, soc més feliç deportivament perquè he aconseguit alguna cosa que sé que és únic i, bueno, la veritat és que estic molt feliç, encara ho estic disfrutant. Durarà temps, perquè cada cop que em miro la medalla em dono compte de lo que va costar i de lo difícil que és tenir-la. La tinc a casa, encara la tinc que col·locar bé, el que és el menjador, però bueno, jo me'n recordo a Barcelona 92, que la meva mare era voluntària, la imatge de veure la gent recollint la medalla i mai penses que tu pots estar allà i bueno, va ser algo únic. Buah, tinc moltes jo, No acabarem avui, si començo. Per on començo? El que és el grip, el que és el puny de la raqueta, soc molt maniàtic, m'agrada que quan l'agafo, l'empunyadura, sentir-me còmode, i bueno, fins que no trobo l'empunyadura perfecta no paro. Després estic que quan començo el torneig i em dutxo per primer cop a una dutxa en concret, ja tots els dies d'aquella setmana em dutxo la mateixa. Del rotllo que si vaig a dutxar-me i veig que està ocupada, m'espero. Què més? És que tinc tantes. Bueno, sempre quan ens sentem amb la meva parella jo tinc que estar a l'esquerra d'ell. No em preguntis el per què. Les aigües també a l'esquerra. La bossa a l'esquerra. És que tinc moltes, tinc moltes. Calçotets, bueno, els calçotets. Mateixa marca i del mateix color. Que només jugo amb aquest. No, això que fan els futbolistes de mirar dalt i començar a patacoja i tot això no, però... Quan és un punt important hi ha un antivibrador, que és el que es fica a la raqueta. Quan és un punt important el trec i el torno a ficar. És per tancar-me, no? Per guanyar em faltaria guanyar la Copa Davis amb Espanya, que el 2012 vam fer final. Ara hem aconseguit a l'Índia tornar al grup mundial i l'any que ve l'objectiu és estar a l'equip, que és molt difícil perquè Espanya té molts bons jugadors i ojalà pugui guanyar-la d'aquí a que em retiri. No em queden molts anys de carrera, o sigui que espero que aquests 3 o 4 anys que em queden pugui aconseguir-ho. President del Barça, no? Home, amb els meus coneixements del futbol podria ser un representant de... Doncs no ho sé, alguna cosa relacionat amb l'esport i suposo que amb la raqueta. És que ben qui dic. Home, hi ha un jugador que m'encanta que és Iniesta. Vull dir, el veig que és molt intel·ligent. Jo a la pista, com que no soc molt alt i tampoc tinc molta potència, sempre des de petit he intentat ser una mica llest. I jo crec que l'Iniesta tampoc és un tio molt fort ni molt corpulent, però sí que té una manera de jugar que dirigeix molt bé, el veig que és molt intel·ligent al camp. Evidentment que ell és molt millor futbolista que jo tenista, però sí que m'identifico una mica perquè crec que tenim aquest toc de picardia que crec que és important. El Federer. Federer seria el Leo Messi. Sí, perquè el Federer és el que té... Bueno, és el millor del món actualment. De la història és el millor. El Rafa està a prop, però bueno, si em dius el millor actualment del tennis és Federer i de futbol, sens dubte, també és el Messi.